12:06. Us saludem en directe des del carrer Joan d'Àustria, número 118-120, la seu de Creu Roja a Barcelona, també la seu de Creu Roja a Catalunya. Avui Ràdio Hostafrancs s'ha allunyat una mica de la seva ubicació habitual del seu barri. Aquest matí som al districte de Sant Martí, som a la seu de Creu Roja, perquè en aquest moment i durant 2 hores, durant les 2 pròximes hores, ens volem acostar a una de les iniciatives solidàries més importants que es fan en aquesta època de l'any en favor dels infants de la ciutat que viuen en situació de vulnerabilitat social. Comencem ara mateix un programa especial dedicat a la campanya solidària de recollida de joguines impulsada per Creu Roja Joventut i que s'estén no només a tota la ciutat de Barcelona, sinó per tot Catalunya. Els seus drets en joc és el lema d'aquesta iniciativa que va arrencar el mes d'octubre i que es manté viva fins al dia 5 de gener. Però que demà diumenge, dia 27 de novembre, té una fita important marcada en el calendari. Demà és un dia central de recollida de joguines, atenció, que siguin noves, que siguin no sexistes i que siguin no bèl·liques. La central de recollida de demà és el local que Creu Roja té al carrer Bou de Sant Pere, número 5, al barri de Sant Pere, Ciutat Vella, i per això nosaltres som avui aquí, a la seu de Creu Roja Central, per recordar a tothom que ens escolta a través de radiohostafrancs.cat que demà hi ha una cita solidària important i que també poden ajudar en aquesta campanya per fer possible que el dret de jugar el puguin exercir, si és possible, tots els nens i nenes de les ciutats. Hem instal·lat un estudi de ràdio a una de les sales d'aquesta seu de la Creu Roja, al carrer Joan d'Àustria, i el primer que hem de fer és agrair a Creu Roja la seva hospitalitat, les facilitats per fer aquest programa i per permetre'ns posar el nostre modest granet de sorra en aquesta iniciativa. Santi González, vicepresident de Creu Roja a Barcelona, moltes gràcies. Hola, bon dia, benvinguts a casa nostra, que és casa vostra. Gràcies. Ens acompanya també l'Helena Tudela, que és la directora de Creu Roja Joventut Barcelona i que és bastant la culpable, la impulsora del fet que nosaltres avui estiguem aquí. Benvinguda. Bon dia, Didac. Benvingut nosaltres. Moltes gràcies per aturar-nos en esta fita tan important. Sergi Lorente és voluntari de Creu Roja Joventut. Amb ell i amb l'Helena conversarem i mirarem d'aprofundir tant com es puguin els detalls d'aquesta campanya als seus drets en joc. Hola, gràcies. Bon dia, Didac. Un plaer estar avui aquí. Alicia Redrado, bon dia. Hola, bon dia. L'Alicia és també voluntària de Creu Roja. Ella ens acostarà el que diuen d'aquesta campanya els voluntaris, les persones que interactuen també a través de les xarxes socials. I atenció, tothom que vulgui expressar el seu suport o comentar aquesta iniciativa durant aquest programa ho pot fer utilitzant l'etiqueta els seus drets en joc, el hashtag els seus drets en joc, i també ens agradarà molt si algú envia nota de veu o missatges de WhatsApp al número de Ràdio Hostafrancs, que és el 933 930 168, 933 930 168. El que es fa en aquesta campanya solidària de joguines és regalar il·lusió, fer possible que la situació econòmica de les famílies no sigui cap impediment perquè nens i nenes visquin el moment il·lusionant d'estrenar una joguina, d'exercir el seu dret bàsic i essencial de jugar. De la il·lusió i del que representa el joc per a tots els infants, independentment de la situació econòmica de les seves famílies, parlarem amb Míriam Fernández, que és psicòloga infantil i juvenil. Míriam, bon dia. Hola, bon dia, encantada d'estar aquí. Al llarg d'aquest programa ens acompanyarà també Sònia Fuertes, la comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, perquè naturalment els serveis socials de la ciutat tenen un paper molt important en aquesta i a la resta de campanyes solidàries de la ciutat, per fer arribar les joguines a aquelles famílies que se sap que estan en situació de vulnerabilitat. Ràdio Hostafrancs, emetent en directe des de la seu de la Creu Roja de Barcelona, al carrer Joan d'Àustria. Farem aquest programa fins a les 2 del migdia gràcies al suport tècnic de 2 voluntaris més de Creu Roja Joventut, el David Cabezas, que el tenim amb el telèfon mòbil agafant imatges, i el Sergi Saavedra, que faran que tot soni quan hagi de sonar i com ha de sonar. I la realització tècnica del nostre company de Ràdio Hostafrancs, en Carles Massip, que està aquí a la meva esquena. Jo soc Didac Boza, això és el
programa especial Els seus drets en joc. Benvinguts. I bé, el primer que farem per situar-nos una mica és recordar, i ho anirem fent al llarg d'aquestes 2 hores de programa, alguns dels missatges que a través de YouTube, a través de la promoció d'aquesta iniciativa ha fet Creu Roja en els darrers anys. Falques o spots de YouTube que han animat en els darrers anys a participar en aquesta campanya solidària. Escoltem primer l'espot de l'any 2017. Les nenes i els nens pensem i parlem en un idioma que només nosaltres entenem. L'extraordinari. Jo vaig en patinet supersònic. Quan parlem en extraordinari, tot és més divertit. Nosaltres construïm una casa gran per als cavalls. A mi m'agrada tocar la trompeta màgica. Hi ha nens i nenes que no poden parlar d'extraordinari. Per això, us hem de demanar la vostra ajuda, perquè tots els nens i nenes puguin parlar aquest idioma. Plastilina protectora! Necessitem joguines corrents per fer les extraordinàries. Participa a la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja Joventut. Els seus drets en joc. Els seus drets en joc era el reclam de l'any 2017, és el reclam de la campanya de manera continuada. Al llarg dels darrers anys també s'ha comptat amb cares conegudes, com per exemple l'actor Àngel Llàcer, que va protagonitzar l'espot de l'any 2014 en el qual se'l veia jugant amb els nens. A veure, posem-nos així, molt bé? Sí. Vinga, i diu... Article 31 sobre... I diu... Article 31 de la Convenció sobre els drets... Quasi, tornem-hi. Article 31 de la Convenció sobre els drets de l'infant. L'infant té dret al descans, a l'esbarjo i al joc. Perfecte. Un aplauso per vosaltres. Bravo! Fa 25 anys que es va escriure la Convenció sobre els drets de l'infant. Però, malauradament, encara hi ha molts nens i nenes que no reben cap joguina. Les joguines no només serveixen per jugar, també els ajuden a créixer i a desenvolupar-se com a persones. Necessitem la teva solidaritat per fer complir els seus drets. Participa a la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja Joventut. Només has de portar una joguina a un punt de recollida. És massa fàcil per no fer-ho. Fes-ho! Ja!